Gràcies per haver-nos convidat a venir a compartir amb vosaltres una sèrie de reflexions, una sèrie d'idees, i dir-vos que si el que us diem us agrada, us sembla que té sentit, és mèrit totalment nostre. Si no us agrada, és de mèrit de Jordi i companyia, que no han sabut buscar els ponents, però si agrada, és mèrit nostre. O sigui que, vull dir que això volem deixar-ho... Ah, no ho he de repetir, oi? Bé. I felicitar-vos per una cosa, perquè la segona part de la jornada és posar en comú una sèrie d'experiències que vosaltres esteu tirant endavant. I en Juli, abans, amb aquell comentari que us ha llegit el Jordi, ja parla una mica que amb educació hi ha d'haver una estreta relació entre la teoria i la pràctica. O sigui que no és cert que els mestres no tinguem teories al darrere que expliquen la nostra feina, quan tampoc hauria de ser cert que hi hagués gent teòrica que no reflexionés a partir de la pràctica. No m'agrada utilitzar un símil del món dels toros, però passareu el comentari. Els mestres ens fem a la plaça com els toreros. Si els que ens dediquem a educar ens fem a la plaça com els toreros, però necessitem tenir també un marc referencial, un marc teòric, per poder millorar la nostra feina. Nosaltres volem parlar en aquesta primera part d'allò que és essencial en l'acció educativa, allò que a nosaltres ens sembla que s'ha de mantenir, que s'ha de conservar, perquè sigui qui exerceixi aquesta funció, sigui una família, sigui una escola, sigui un ajuntament que s'ha preocupat perquè la ciutat, aquesta ciutat o aquest poble esdevingui una ciutat educadora, etcètera, es mantingui i es conservi i no desvirtuï el que per nosaltres és l'essencial de l'acció educativa. O sigui, què seria allò que s'ha de mantenir sempre? Sigui, repeteixo, qui sigui. En aquest cas, vosaltres, que teniu una experiència molt concreta amb els nois i noies que ajudeu a créixer. Fa bastants anys jo feia un taller amb uns nens de cicle inicial sobre l'escriptura. Tenia un grupet més reduït que escrivien. N'hi havia un que estava en una situació d'enorme esforç de fer el que feia. I això els mestres ho veiem claríssimament perquè els nens treuen una mica la llengua i de tant en tant miren el sostre. Si us hi fixeu, així com hi ha una metàfora fílmica de l'escriptor d'abans que escriu a màquina i quan té una línia feta agafa el paper, l'arruga i la tira a terra, això és la imatge que el cine ens ha transmès, ara amb les noves tecnologies ho tenen més difícil, però la imatge clàssica és aquesta, una imatge de l'esforç d'un nen que fa quan aprèn, quan està escrivint, és que treu una mica la llengua i mira el sostre de tant en tant. Suposo que deu ser, jo també quan escric també ho faig, miro el sostre, suposo que deu ser perquè deu haver alguna creença, no sé si hi ha recerca sobre això, que ens diu que la inspiració, que les idees es passegen, i una mica veritat ho és. De sobte aquest nen es va aixecar, un nen de 7 anys, va venir cap a la taula on ja estava amb altres nens, em va posar allà al mig, ell va anar pressionant per poder col·locar-se ben a prop de la meva falda i em va dir, Jaume, m'ajudes? I vaig pensar, aquesta és la pregunta essencial que explica l'acció educativa. Hi ha algú que ens necessita per alguna cosa i que ens demana, de forma explícita o de forma implícita, que l'ajudem. Que l'ajudem a què? Bàsicament a construir-se com una persona autònoma que sigui capaç de definir el seu projecte de vida, de treballar per tirar endavant el seu projecte de vida, alhora que no oblida que viu amb altra gent. Ja tenim aquí dos dels grans valors que tota acció educativa ha de tenir present. Per un costat, l'autonomia, la capacitat de gestió de la teva pròpia vida, però per l'altre costat, la responsabilitat. Som, d'alguna manera, responsables del que fem i som responsables també de la vida dels altres. Sempre que es parla de llibertat, sempre que es parla d'autonomia, s'hauria de parlar també de responsabilitat. I aleshores, què fem nosaltres davant d'aquesta pregunta que ens formula una criatura o una persona gran, qui sigui, m'ajudes? Si ens sentim educadors, si ens sentim corresponsables de la construcció que aquest noi farà o aquesta persona farà de la seva vida, nosaltres mobilitzem tot el que som, tot el que sabem, totes les nostres competències, totes les nostres incompetències, ens mobilitzem totalment per donar una resposta més o menys adequada a la demanda que ens ha fet aquesta criatura.
I després acabem descobrint que en aquest procés qui ens estem ajudant més i qui ens estem construint més som nosaltres. Això em sembla que abans algú de la taula ho ha anunciat. No? Els que patim sempre la màxima transformació, aquells que som més educats, som els que pretenem ser educadors. Quins són aquestes aspectes que nosaltres considerem essencials de l'acció educativa? Que ho expressarem en forma de verb, perquè el verb tradicionalment, no sempre és veritat, però tradicionalment remet a accions, i l'acció educativa normalment és una acció. Més que paraules, el que queden són els nostres gestos, són les nostres accions davant d'aquelles persones a qui ens comprometem a ajudar. El primer verb seria acollir. Qualsevol educador acull aquella persona que s'hi acosta sense cap condició prèvia. No podem posar cap condició prèvia a l'acollida. La família rep el seu fill a aquest món tal com li arriba. Els mestres rebem els nostres alumnes tal com ens arriben. No podem posar condicions prèvies. L'escola tradicionalment això ho ha fet molt malament. Recordeu que hi ha aquell famós mite de Procust, que era aquell personatge grec que tenia una mena de, com de fonda de l'època, d'hotelet de l'època, i quan hi anava algú per dormir, ell li ensenyava l'habitació, el deixava posar-se al llit, i quan ja dormia, ell entrava. Si veia que els peus li accedien del llit, els hi tallava. Si veia que els peus no li arribaven al final del llit, els hi estirava de forma dolorosa fins que s'ajustava al llit. Tradicionalment, moltes vegades, les institucions educatives hem fet això. Hem tingut un, dos, pocs models de llit, i els nens i nenes que s'han encabit en aquest llit doncs han sigut criatures que han tirat amb èxit la seva experiència escolar o la seva experiència educativa, i els que no doncs han sigut exclosos, han sigut apartats. Afortunadament, ara ja fins als 16 anys no els podem excloure. No els podem excloure, i més ara ja sabeu que s'ha aprovat la normativa de declaració de qualsevol escola com a escola inclusiva. Això és una gran conquesta que hem fet la societat, és una gran conquesta que hem fet la societat. Per tant, acollim a les criatures, acollim la seva singularitat. I això és molt difícil. Tots ho sabeu prou bé. És molt difícil. Però no ens queda el remei. És com la medicina. Jo vaig al metge i el metge no em pot dir: senyor Cela, vostè quants anys té? Ell no ho ha dit, però jo sí que ho diré. 68. Home, 68 anys, vostè hauria de tenir aquest perfil de salut. Com no el té, jo no l'escolto, no li recomano res, no faig la meva funció mèdica, perquè vostè no respon al patró. No, el metge m'ha d'acollir fins i tot si jo no vull ser acollit. Si un metge no li pot dir a un fumador: miri, jo no el seguiré atenent perquè vostè continua fumant. El pot renyar cada dia, si vol, però l'ha de continuar tenint. Els mestres o els pares tenim la responsabilitat d'acollir els nostres fills. Per què? Doncs per una cosa que ara està d'una rabiosíssima actualitat, desgraciadament. Per acompanyar, que seria el segon verb que volem posar aquí en qüestió, per acompanyar aquella persona en el procés de descobriment del món. I resulta que en aquest acompanyar, en aquest mostrar, que és la figura clàssica del pedagog, vosaltres sabeu que el significat del pedagog tradicional en el món grec era aquell esclau que acompanyava els nens a l'àgora, que acompanyava els nens a l'espai públic, i a l'espai privat també, però a l'espai públic també. I dins aquest trajecte cap a l'espai públic, aquest nen podia observar doncs una dona que estava alletant el seu fill, una de les màximes expressions de la tendresa humana, al costat d'una de les mostres de més ignomínia i de més indignitat que hem comès l'espècie humana, que és un mercat d'esclaus. O sigui, no, la realitat és la que és. Nosaltres acompanyem els nens en aquest món, i aquest món no és de color de rosa, i ho veiem prou aquests dies. Recordeu tot el que està passant amb alguns mestres que han gosat parlar de la realitat que han portat els seus fills i filles a les escoles i que estan sota la mirada judicial. Això és molt fort, això és molt greu, perquè nosaltres no podem deixar la realitat a la porta de l'escola, no? O a la porta de la família. Els nens viuen en aquest món i ens porten el món a l'aula i ens porten el món al menjador de casa. I nosaltres hem de donar algun tipus de resposta a aquesta situació que els nens ens porten.
que per altra banda són situacions que hem creat els adults. I no podem dir no, d'això no ens toca, d'això no ens toca. Eh? I en aquest moment jo aprofito per denunciar el desvergonyiment que ha tingut Societat Civil Catalana de fer un model, de fer un model perquè els pares puguin denunciar els mestres dels seus fills si consideren que allò que estan fent no s'adequa al que ells pensen que s'ha de fer, quan sempre nosaltres hem reclamat que les diferències que hi puguin haver-hi entre concepcions del que fa l'escola o el que hauria de fer referent al que pensa la família i l'escola és que es vagi a l'escola, que es dialogui amb els mestres, que es dialogui amb les direccions, que es dialogui amb les inspeccions, que es dialogui amb qui es vulgui, però sobretot que el règim judicial no sigui el que reguli les activitats de l'escola. I entre altres coses perquè no podem evitar-ho. Jo no puc evitar el mal del món, jo no puc evitar el dolor. Jo he de parlar de l'avi que s'ha mort, igual que he de parlar de les castanyes que es fan al Montseny i que el nen me les porta. El nen ens porta la vida a l'aula i nosaltres l'hem d'acollir, l'hem d'acompanyar. I per tant, com deia el poeta Salvat Papasseit, nosaltres hem d'acompanyar tot i veurem el que és bo, i la vida i la mort, veurem els dos aspectes. Fixeu-vos que ara en els currículums escolars ja des de fa un temps ha sorgit amb força tot el tema del dol, per exemple. Fins fa uns anys enrere, jo me'n recordo quan vam començar a fer de mestres amb en Juli, a vegades recordem i riem d'aquestes innocències que teníem, es començava el debat de la sexualitat i de si a l'escola havíem de parlar del sexe o no. I teníem un llibre que es deia Polen vol estimar. I després va venir un altre llibre que es deia, tu el recordaràs, El misteri de la vida als abans dels infants. I intentàvem introduir la sexualitat a partir d'això, a partir d'unes condicions fisiològiques o de naixement de les criatures. Després vam introduir ja tot el camp emocional. Ara, des de fa un temps cap aquí, s'ha introduït tots els currículums sobre el dol, sobre la pèrdua, sobre el dolor. Per què? Doncs perquè forma part de la vida. Els éssers humans tenim aquesta trajectòria. Ara, acompanyar té una altra dificultat, que vosaltres, com a persones que acompanyeu joves, també ho tindreu present. No s'acompanya tothom a la mateixa distància. Hi ha persones que necessiten una distància molt propera. Aquest nen, per ser ajudat, necessitava pràcticament seure a la meva falda i ho va aconseguir-ho, perquè anava pressionant constantment la meva cama fins que jo em vaig tirar enrere i vaig dir seu. Vull dir, hi ha altres nanos que no, hi ha altres criatures que la distància l'has de mantenir més llarga perquè la poden viure com una invasió. Calcular aquesta distància és feina d'artistes, és una feina d'art. Per això els que ens dediquem a l'educació hem de fer molt cas a la ciència, molt. I ara fixeu-vos tots els descobriments que estan fent, totes les ciències cognitives, tot el desenvolupament del cervell, però també hem de fer molt de cas a la qüestió de l'artista, perquè estem treballant amb una persona única i irrepetible i nosaltres som persones úniques i irrepetibles. Tenim una vessant artística molt important. Per tant, ja tenim dos o tres verbs importants. Un seria acollir, l'altre seria acompanyar per mostrar el món, aquest món que entre tots anem fent. Un altre que és molt important i que a mi m'agrada molt donar-hi molt relleu és la capacitat d'escoltar. Hem d'aprendre a escoltar els nens i nenes, hem d'aprendre a escoltar els joves perquè nosaltres puguem ajustar la nostra acció, necessitem saber el que ells ens diuen, el que ells esperen de nosaltres. Mireu, jo he tingut la sort, i avui he tingut una altra sort perquè m'he trobat amb un exalumne aquí entre vosaltres de fa molts anys, d'una de les escoles que vaig treballar, que feia molts anys que no veia. Jo he tingut la sort de mantenir contactes amb molts exalumnes i el que ells m'han relatat del que necessitaven de l'escola, pràcticament, és això que us estic dient ara. A mi cap alumne m'ha dit, Jaume, tu fa uns anys explicaves el sintagma nominal d'una manera tan meravellosa, alguna vegada m'ho ha dit. A mi el que m'han recordat és, Jaume, nosaltres recordem, per exemple, la passió que posaves quan explicaves la literatura, per exemple. O m'han recordat, m'agradava molt aquell mestre perquè era una persona que sabia escoltar, que estava per tu, que el seu temps te'l dedicaves i no estava pendent del rellotge. Ara això ho tenim molt difícil perquè estem constantment pendent del mòbil.
els mòbils haurien de desaparèixer de les taules de les escoles i de més llocs, però de les taules de les escoles haurien de desaparèixer. Us ho dic jo que no tinc mòbil, perquè no, per evitar, per allò que diu l'Oscar Wilde, diu el millor remei per no caure en una, per evitar la temptació és caure-hi. Jo en el meu cas, si caigués, seria d'aquells que estaria molta estona lligat. Vull dir, per tant, m'estimo més no tenir-lo, amb gran campanya publicitària que em fan els meus nets, que no poden entendre que el seu avi vagi pel món sense mòbil quan ells ja desitgen tenir-ne un. Per tant, aquest altre verb és molt important, saber escoltar. Saber escoltar. Saber escoltar el que ens diuen perquè nosaltres puguem entendre millor allò que necessiten i com podem ajustar la nostra feina al que ells estan necessitant, per, repeteixo, per construir-se com a persones. Un altre verb importantíssim també és confiar. És confiar. Em sembla que és la Neus Sant Martí que diu una frase contundent que nosaltres afirmem ja del tot, assumim del tot, que diu que un mestre que no confia en les possibilitats d'aprenentatge del seu alumne, i a vegades és molt difícil, però que perd aquest vincle de confiança, és millor que es dediqui a una altra cosa. És millor que canviï feina. Hi ha feines molt maques, potser no tant com aquesta, però hi ha feines molt maques, doncs que s'hi dediqui. Per tant, i tots aquests verbs que us he dit, es podrien resumir amb un, ja sabeu que nosaltres venim d'una tradició que tendim a resumir, en pocs decrets, en poques normes, la Bíblia dels deu manaments ho resumeix en un parell, doncs nosaltres ho resumiríem amb un. Els nostres alumnes, els nostres deixebles, aquells siguin de l'edat que siguin, han de tenir el convenciment, han de tenir la intuïció, han de tenir la percepció que els seus mestres se'ls estimen. Jo ja sé que parlar d'estimar sembla una mica naïf. No, és imprescindible. És imprescindible. I ara vosaltres, ja m'avanço a una possible comentari que fareu. És impossible obligar a estimar algú, igual que és impossible fer agafar gust per la lectura. I teniu raó. Però bé, qui no, aquell alumne que per la raó que sigui no el sabem estimar o no el podem estimar, hem d'interpretar molt bé el paper de que ens l'estimem. Nosaltres hem de ser, en aquest sentit, el mateix nivell de professionalitat que poden tenir dos actors de cine quan fan el seu paper. Jo em vaig quedar veient Visions quan vaig llegir unes memòries de l'actor que va fer amb la Deborah Winger i el Richard Gere la pel·lícula aquella d'Oficial y Caballero, la recordeu? Una pel·lícula totalment condemnable des de tots els sentits, masclista, militarista, tot el que vulgueu, però teniu un Richard Gere que està per sucar i pa i una Deborah Winger que també està per sucar i pa, que s'enamoren i que ell l'ha de rescatar d'aquella grisó on viu la noia. Bé, doncs és una de les grans pel·lícules del gènere d'història amorosa de la història del cine. Però el dia que vaig llegir que la Deborah Winger i el Richard Gere, quan no estaven filmant, no se venien gaire, no es queien gaire bé, vaig pensar, renoi, ho fan molt bé, perquè jo he quedat convençudíssim de que s'estimaven amb bogeria. Doncs nosaltres hem de fer igual. Perquè pot ser que ens trobem alumnes, que per la raó que sigui, perquè som persones, nosaltres no ens sigui difícil establir aquest vincle. Perquè si aquest vincle no l'establim, comprometem la part cognitiva. La comprometem. Un nen que, o una persona que se sent a gust amb el seu mestre és més fàcil que aprengui. Una persona que per la raó que sigui no se sent a gust amb el seu mestre, amb el seu educador, ho té més difícil. Si nosaltres, sense voler-ho, ens convertim en una pedra en la trajectòria d'aquesta persona. I tres haurien de fer els objectius que nosaltres perseguíssim. Tres. Un seria intentar construir persones que siguin el més sàvies possible, que siguin capaços de poder llegir, interpretar i donar resposta al món, llegir en el sentit ampli, no en el sentit de només de la lectura, llegir, conèixer el món, interpretar-lo i poder donar-hi una determinada resposta. De poc ens serviria la saviesa si no aprofundíssim també en la bondat. Ens interessa treballar i posar en el centre de la nostra acció la bondat. Un mestre que no és una bona persona és difícil, difícilment serà un bon mestre, un bon educador, igual que difícilment ho farà un metge.
i tot això amb un marc el més ampli possible de felicitat. O sigui, que per molt dura, ai, una mania de tocar, que per molt dura que sigui l'experiència que aquesta persona tingui, el marc escolar li sigui com el París dels amants de Casablanca. Recordeu els amants de Casablanca en el moment que estan vivint la seva crisi perquè s'han de separar, diu, però encara sempre ens quedarà París, sempre ens quedarà París. Sortós el noi i la noia que a la vida pot rebre molts cops, i hi ha gent que en rebrà molts, però li queda el record lluminós de l'escola on va coincidir amb uns adults que el van acompanyar, que el van acollir, que el van escoltar, que van confiar en ells, i després la vida, doncs, ha seguit la trajectòria que ha seguit. Perquè fixeu-vos, i amb això acabaré per donar pas en Juli. M'he estès molt, no, oi? No. Tot això ho fem amb un marc de gratuïtat total. Els que ens dediquem a l'ofici d'educar no podem esperar cap resposta de les criatures o de les persones que eduquem. No la podem esperar. Si la tenim, magnífic. Hi ha casos històrics que l'han tingut. Per exemple, em ve a la memòria l'esplèndida, que si no la coneixeu us recomano que la poseu al Google, i la carta que escriu Albert Camus quan rep el Premi Nobel de la Literatura i envia una carta a la seva mare i envia una carta al seu mestre de quan era petit per dir-li, miri, jo aquest premi immerescut que he rebut, sé que, una cosa que sí que l'ha merescut és que l'he tingut a vostè. O sigui, vostè va ser la mà amable, va ser l'escolta amable, va ser el temps que vostè em va dedicar que m'ha ajudat a arribar fins aquí. Albert Camus expressa amb el seu mestre aquest reconeixement. De la mateixa manera que ho expressa Sergei Polonin, aquell noi d'Ucraïna que es va convertir en el primer ballarí de l'orquestra de la Real Orquestra de, no sé què, de Ball de Londres, el més jove, que quan va arribar en un moment de crisi forta, perquè la tensió, la pressió que vivia aquesta primera figura era extraordinària, se'n va al seu poble i es troba amb la mestra que el va ensenyar a ballar. I sabeu què fan? Ballen tots dos junts. Hi ha un moment que és un trosset, res, que dura segons, però és una preciositat. Si voleu, la pel·lícula la podeu trobar en DVD, es diu Dancer, i em sembla que encara la fan en algun cine. Hi ha un moment que la mestra i l'alumne, aquest alumne que ja ha superat a la mestra, que és el que tots els mestres desitgem, que els nostres alumnes ens superin en tot, doncs balla amb ella. Hem tingut un cas recent d'aquest reconeixement amb aquella noia que es troba a la Rambla Catalunya quan van allà en els atemptats de la jihad, quan hi ha els atemptats terroristes a la Rambla de Catalunya, es troba amb una mestra que la va acollir, que la va acompanyar, i s'abracen allà, i això crida l'atenció d'un periodista que després en fa un reportatge. I molt proper al vostre món, al món de les situacions de justícia, jo he tingut la sort i el privilegi d'escriure un article que ha sortit publicat en aquest llibre sobre l'experiència que han fet companys vostres de la presó model de Barcelona. El Javier Aranda i l'equip de mestres de la presó model de Barcelona han publicat un llibre que l'ha publicat Justícia, que el va venir justament a presentar el conseller, que explica, dona la paraula a 13 alumnes que han passat per la presó model, per les aules de la presó model, i expliquen la seva experiència. És de veritat un text, a part d'importantíssim pel que diu, pel que traspuen els comentaris d'aquests nois, és un text bellíssim. És un text bellíssim que us recomano molt que el llegiu, perquè crec que el que vosaltres feu és una feina molt important, que no sé quin grau de reconeixement té, però que jo penso que no us heu de creure que no sigui important perquè el reconeixement no sigui el que vosaltres segur que us mereixeu. Penseu que en educació, com en tota la vida, funcionen unes metàfores que a vegades no ens ajuden a situar-nos. Per exemple, es diu que educar és com sembrar.
Oi? Ho heu sentit a vegades, això, eh? Educar és com sembrar. Doncs és una mala metàfora, perquè quan sembrem, sabem el que sembrem, sabem quan recollirem i sabem el que recollirem. En la nostra acció no ho sabem. No ho sabem. El que vosaltres penseu que podeu estar fent, allò que vosaltres, aquella impronta que vosaltres penseu que podeu estar deixant en la persona que teniu al costat, possiblement no l'arribareu a conèixer mai. Però tingueu l'íntim convenciment de que la vostra feina és primordial per construir una societat més justa i, sobretot, sobretot, una societat més decent. Més decent. Decent seria allò que quan es reparteix menjar a la gent que no té el que necessita per subsistir, doncs és un acte just que se li doni el menjar. És un acte decent que se li doni de forma decent, no que se li tiri des d'un camió, per exemple, com a vegades veiem, o com l'altre dia va fer l'inefable Donald Trump amb una de les seves visites no sé on, que tirava, no sé què és el que tirava, però la gent que tenia entre el públic. Doncs bé, jo us convido, i perquè ho necessito com a ciutadà d'aquest país, que vosaltres continueu confiant en la necessitat de construir des de l'espai que vosaltres teniu, un espai prou difícil, gent sàvia, gent bona i gent que la seva experiència estigui lligada a la felicitat. I ara li passo la paraula a en Juli.